Depenent de com siga el complement directe, utilitzarem uns pronoms o uns altres. Aleshores, quan tinguem un complement directe en una oració, hem de fixar-nos si és determinat, si és indeterminat o bé si és neutre o tota una oració. Quan el complement directe és determinat, aleshores el substituïm pel pronom feble el, la, els o les. L'apòstrof si el verb comença per vocal, igual que l'article. Aleshores, quan és un complement directe determinat? Quan va introduït per l'article determinat el, la, els o les. Fixeu-vos en l'exemple. Vols la botella, complement directe determinat. Substituïm per la. La vols? Si el complement directe va introduït per un demostratiu, també es considera determinat. Vols aquella botella? La vols? De la mateixa manera, quan el complement directe va introduït per un possessiu, també es considera determinat. Vols la meva botella? La vols? Si el complement directe, en canvi, és indeterminat, aleshores se substitueix pel pronom feble en. Quan és un complement directe indeterminat? Quan no porta davant cap determinant. Per exemple, vols pa? En vols? Si el complement directe va introduït per un numeral, també es considera indeterminat. Compte perquè el numeral caldrà tornar-lo a dir o tornar-lo a escriure després d'haver substituït el complement directe per en. Vols 2 botelles? En vols 2? Repetim el numeral. I el mateix passa amb els indefinits. Un complement directe introduït per un indefinit es considera indeterminat i se substitueix pel pronom feble en, però cal repetir l'indefinit. Vols alguna botella? En vols alguna? Quan el complement directe és neutre o és oració, aleshores se substitueix pel pronom feble o. Quan és neutre? Quan el complement directe és un demostratiu neutre. Només en tenim 3, açò, això i allò. Tenim així l'exemple. Vols açò? Ho vols? Si el complement directe és tota una oració, també el substituirem pel pronom feble o. Vols el que et vaig comentar? És una oració perquè té un verb. El complement indirecte també pot ser substituït per pronoms febles. En aquest cas, quan tinguem un complement indirecte, hem de fixar-nos només en una cosa, si és singular o si és plural. Si és singular, per exemple, vaig comprar un regal a la meva filla, o si és plural, per exemple, vaig comprar un regal a les meues filles. El complement indirecte singular és substituït pel pronom feble li. Atenció, que el pronom feble li no pot apostrofar-se de la mateixa manera que ho fa el o la del complement directe. Un exemple, porta un regal a la filla, aquí, a la filla, li porta un regal. Porta un regal al fill, li porta un regal. Fixeu-vos que tant se val que siga masculí o femení. El complement indirecte no distingeix gènere, només distingeix nombre. Tant si és femení com si és masculí, el substituïm pel pronom feble li. Quan el complement indirecte és plural, el substituïm pel pronom feble els en cas d'anar davant del verb, guionet los en cas d'anar darrere del verb. Tenim 2 exemples. Vols portar un regal a les filles? Els vols portar un regal? Vols portar-los un regal? Fixeu-vos, el pronom feble va davant del verb, els. Si va darrere del verb, los. I encara que siga femení, guionet, los. Vols portar-los un regal. Fixeu-vos en cas de complement indirecte plural en masculí, com quedaria de la mateixa manera. Vols portar un regal als fills? Els vols portar un regal? Vols portar-los un regal? Tant se val que siga elles que ells. El complement indirecte sempre se substitueix d'aquesta manera. Per tant, quins són els errors més freqüents a l'hora de substituir el complement indirecte?
un dels errors principals, els que més es cometen, és fer de li, el plural de li, lis. Això és incorrecte. Vols portar un regal als fills? Lis, vols portar un regal? Això està malament. I el femení de li no és les. Les és un pronom feble de complement directe, no de complement indirecte. Vols portar un regal a les filles? Vols portar-les un regal? Això també és incorrecte. L'opció correcta de la primera frase seria els vols portar un regal. I de la segona frase, vols portar-los un regal.